Bona gent, sempre m'agrada començar la homilia, el sermó del dia de Sant Vicent, en esta expressió que utilitzava Sant Vicent Ferrer quan anava a predicar. Que no era sols una costum, sinó, crec jo, una firme convicció de que en el cor de tota persona hi ha un desig de bondat, un desig del bé. Perquè este desig del bé és un desig de Déu mateix. Suposo que la majoria que estem ací hem llegit pocs sermons de Sant Vicent, per desgràcia. Però si els llegirem, segurament ens assustaríem. Perquè quan Sant Vicent predicava, ho feia d'una manera molt forta. Hasta el punt que podríem pensar que era molt pessimista, perquè constantment denunciava el pecat i cridava a la conversió. No obstant, pense que aquestes primeres paraules que utilitzaven els seus sermons, bona gent, són fruit d'un convenciment profund del cor. I és que tot home, inclús quan cau en el pecat, està buscant a Déu. Que en el cor de tot home, en el cor de tota persona, n'hi ha un desig profund de trobar a Déu. A Sant Vicent se'l representa moltes vegades com aquests àngels de l'Apocalipsis que tocant una trompeta anuncien les plagues que estan per vindre, que coneguem com la ira de Déu en l'Apocalipsis, en el llibre de l'Apocalipsis, del final del Nou Testament. I també com este àngel de l'Apocalipsi que té una bona nova, esperada de temps per anunciar a la terra tota nació, tribu, llengua i poble. Temeu a Déu i doneu-li glòria, perquè ha arribat l'hora del seu juí. Adoreu aquell que ha fet el cel i la terra, la mar i els manantials de les aigües. Sant Vicent, quan se'l representa moltes vegades, inclús se'l representa vestit de frare dominic amb esta trompeta i ales d'àngel, com si estiguera volant. Perquè este va ser el seu missatge. Temeu a Déu i doneu-li glòria perquè ha arribat l'hora del seu juí. Com us deia al principi, podríem pensar que això és una mala notícia. Ve el juí de Déu, tinguem que estar assustats, tinguem que estar preocupats, a veure què passa, a veure si ens salvem o no ens salvem. Però el que diu este llibre de l'Apocalipsi és que este àngel porta una bona nova esperada de temps, que és una bona notícia. No és una mala notícia, és una bona notícia. Per què és una bona notícia que ha arribat el juí de Déu? Dirà el Nou Testament, perquè el juí serà sense misericòrdia per al que no ha practicat la misericòrdia. Però la misericòrdia es riu del juí. La misericòrdia es riu del juí. Perquè aquell que ve a jutjar-nos és aquell que ens ha creat. Aquell que ve a jutjar-nos és el nostre Pare, el que ens ha creat per a la vida eterna. Aquell que ve a jutjar-nos és el seu fill Jesucrist, que ha entregat la seva vida per nosaltres fins l'última gota de la seva sang. Aquell que ve a jutjar-nos ho fa en presència de l'Esperit Sant, que és el nostre paràclit, el defensor. Per aquí és una mala notícia, per al qui no vol convertir-se, per al qui renega de Déu, per al qui diu no vull viure en l'amor, per al qui diu no vull que Déu compte en la meva vida, per al qui diu vull viure al marge de Déu. Mireu, Sant Vicent era un home molt intel·ligent, era un home amb molts dons personals, humans, molta capacitat de gestió, de relació, de paraula. I tot això posava al servei, al servici, creixent dins de l'Església, de moltes situacions i molts problemes humans i molts problemes eclesials. De fet, va ser una peça clau en un moment crític de l'Església on n'hi havia tres papes i no sabia el poble de Déu
on estava la veritat i la verdadera església. Però Sant Vicent té en un moment una experiència que transforma per a sempre la seva vida. Una experiència que canvia el seu recorregut vital i que li fa descobrir verdaderament la seva vocació com a predicador. Ell ja era de l'ordre de predicadors, però gastava molt de temps en altres coses. I té una experiència on Jesús, al davant, el mira fixament i li diu: Vicent, ves, que si tu no vas, ningú anirà per tu. Ves a on? Ves a anunciar l'Evangeli. Sigues apòstol del meu nom. Anuncia la meva bona nova. Vicent descobrís que és urgent anunciar l'Evangeli de Jesucrist a tot el món, que no pot quedar-se quiet, i demana permís per a ser predicador itinerant. No sols va predicar a València ni tan sols a Espanya, sinó per molts països d'Europa. Diuen que predicava sempre en valencià, no sé si és de veres, sí? I que tots els puestos l'entenien. Però Vicent, ix, es posa en camí, obeix la paraula de Déu, perquè descobrís que és urgent anunciar l'Evangeli, perquè veu un món que s'apaga i es mor per la falta de Jesucrist i es transforma en un apòstol, en una llum enmig d'este món, anunciant l'Evangeli de paraula i amb obres, fortalit per l'Esperit Sant. En ell es complís allò que hem escoltat en l'Evangeli: els que hauran cregut faran miracles com estos, expulsaran dimonis pel poder del meu nom, parlaran llengües noves, si agafen serps en les mans o veuen algun verí no els farà cap mal, imposaran les seues mans als malalts i es posaran bons. La seua paraula era predicada amb força, arribava als pobles, es multiplicaven els miracles, la gent l'escoltava per hores i hores i hores. Això pas que es queixeu que el retorn de Sant Josep mos allarguem en les homilies. Hores i hores i hores, eh? Alguns 7 hores de sermó, que es diu ràpid. Celebrava l'Eucaristia només arribar al poble i després predicava, confessava, curava els malalts. La gent es convertia. Quan ell predicava, la gent plorava, tornava a Déu, decidia abandonar el pecat en la seva vida. Tant de bo, esta vesprada, el Senyor es concedisca este do per la força de l'Esperit Sant. Poder acollir esta força de la resurrecció, poder renunciar al pecat, a tot pecat, poder viure de la misericòrdia que ahir celebràvem, d'esta misericòrdia que brota del cor traspassat de Jesús, i poder descobrir que també avui és urgent anunciar l'Evangeli. Jo avui vos convido a que es feu una pregunta, que ens fem una pregunta. Mireu, Sant Pau diu: proclamar l'Evangeli no és per a mi motiu d'orgull. Més bé, és una obligació que em pesa. Però pobre de mi si no anuncio l'Evangeli. Jo et convide a que avui, en la festa de Sant Vicent Ferrer, mirant la seva vida, escoltant aquestes lectures de la paraula de Déu, te preguntes: com anuncie jo l'Evangeli? I si no saps contestar, tens un problema. Com anuncie jo la bona nova de Jesús en el meu dia a dia, a la meva família, a la gent que em trobe, als joves d'esta societat, d'este moment de la història? Com anuncie jo l'Evangeli? En les meues paraules i en les meues obres, en la meua forma de viure, en la meua oració? Com anuncie jo l'Evangeli? Com col·labore jo com a cristià en la missió de que tots els homes se salven i arriben a conèixer la veritat, que és Jesucrist? Si és de ninguna forma, ànim, perquè el Senyor et convida a posar-te en camí i et diu també, com li va dir a Sant Vicent: ves, perquè si tu no vas, ningú anirà per tu. Clar que n'hi ha altres persones que anunciaran l'Evangeli, clar que n'hi haurà altres persones que donaran testimoni de l'amor de Déu en la seva vida, clar que n'hi haurà altres persones que en el seu talent de vida mostraran que la mort ha sigut vençuda, que es pot viure en l'amor, en la justícia, en la pau,
que Jesús mos porta, però la teua missió no la podrà fer ningú per tu. N'hi ha una missió que Déu ha pensat per a cada un de nosaltres, exclusiva per a tu, que ningú altre pot fer per tu. És de veres que a la mar hi ha moltes gotes d'aigua, però si li lleves una, en faltarà una. És de veres que a l'Església hi ha molts evangelitzadors, però si tu no estàs, en faltarà un. Déu compta amb tu i compta amb mi, compta amb cada un de nosaltres. Perquè este món, en paraules de Joan Pau II, s'està apagant i morint per la falta de Jesucrist. Dia Sant Joan Pau II, quan veig el món que s'apaga i es mor per la falta de Jesucrist, mirant a la joventut marcida i destrossada per la falta de Jesucrist, veient el caos profund en el que va desbarrancant-se la humanitat a cegues per la falta de Jesucrist, al meu cor neix un crit: la meua vida per Crist, ma vida per Jesucrist. No veus este món que s'apaga i es mor per la falta de Jesucrist? No veus la joventut desorientada seguint tantes falses promeses d'amor i felicitat per la falta de Jesucrist? No veus les famílies trencades, dividides, per la falta de l'amor de Jesucrist? No veus els ancians, molts i tants, vivint la seua ancianitat a soles, en sa casa o abandonats en residències, per la falta de Jesucrist? No veus les guerres d'este món, on s'alça poble contra poble i nació contra nació, on les decisions dels poderosos les patixen els xiquets, les famílies, els pobres, els que estan a soles, els ciutadans de peu, per la falta de Jesucrist? No sents el plor de les mares, dels més de 100.000 xiquets avortats de cada any en Espanya per la falta de Jesucrist? No sents la tristesa de tots aquells que no tenen ninguna esperança, que viuen sumits en la depressió i l'ansietat per la falta de Jesucrist? Perquè una de dos, si no ho veus, és que soles estàs mirant el teu melic. I si ho veus i no et poses a disposició del Senyor per anunciar l'Evangeli, és que en el teu cor no hi ha amor. Sant Vicent de Hui, en esta Eucaristia, com un raig d'esperança a la nostra vida, diguem-nos, enmig d'esta foscor del nostre món, és possible viure d'una forma distinta, és possible anunciar l'Evangeli, és possible mostrar esta llum que Jesús ens ha portat, és possible trencar les tenebres, és possible caminar d'una manera distinta, és possible estimar d'una manera nova. És possible, és possible, és possible perquè Déu ho fa possible, és possible perquè Déu està amb nosaltres. I si Déu està amb nosaltres, qui contra nosaltres? Que el Senyor, per intercessió de Sant Vicent, derrame el seu Esperit Sant en els nostres cors i ens ajude a poder viure avui esta paraula de contar a tots els pobles, de contar a tots els homes les meravelles del Senyor. Amén.